això. I jo vaig començar la diàlisi fa 30 i pico d'anys. Jo tenia 31 anys quan vaig començar diàlisi. I no me van donar opció de res perquè vaig passar d'urgències a diàlisi. No em van dir ni fes aquesta o fes la peritoneal, no em van dir res. No sé si n'hi havia peritoneal, llavors. Vaig fer 6 anys de diàlisi, em van trasplantar i llavors vaig estar quasi 28 anys trasplantada. I jo la diàlisi, la primera que vaig fer, no vaig deixar de fer res. Vull dir, m'anava de vacances, tenia la nena que tenia 4 anys, feia totes les coses i no vaig deixar de fer res per fer diàlisi. Anàvem a la platja, vull dir, sempre. Després em va trasplantar, va estar molt temps molt bé, fins que al final va fallar el ronyó. Llavors ara he començat, ara porto a vora 3 anys. Al final, al desembre farà 3 anys que he començat. I ara quan vaig portar aquest a mi no em feia mal gens, el catèter. I llavors sí, feia molt mal. Jo m'ho notava molt. Però després ja vaig començar amb la fístula i vaig anar a la part bé. Ja, al principi costava molt perquè se'ns travessava la vena, s'inflava, però després va anar bé. Tot els 6 anys va durar com 9 anys o així, la fístula. I ara, doncs, aviam, he deixat de fer coses, sí, ara sí. Per exemple, ara que m'ha operat el braç, jo ja caminava, em feia 10.000 passos al dia, caminava 2 quilòmetres i ara estic fluixa, ara sí que estic fluixa. Però ja començo a caminar una altra vegada. Deixa de fer coses ara? Doncs més que res viatjar, perquè ara tampoc amb això no es pot viatjar. Aviam, hi ha coses que no carrego pesos, però vaig fent la vida normal. Tens confiança amb els metges, amb les infermeres, i per mi no ha vingut ni un metge, ni una infermera, ni auxiliars, res que m'ho haguessin fet passar malament, al revés.